Ràdio Ciutat de Tarragona. Ràdio Ciutat de Castells. Què tal? Com estem? Tarragona ha vist aquest cap de setmana els primers castells de gamma extra a la ciutat. Ha estat de la mà dels castellers de Vilafranca a la diada del Pla de la Seu, la diada dels xiquets de Tarragona, un gran invent d'aquesta colla, que data ja del 2011, i envoltada enguany de polèmica, com vam descobrir la setmana passada en aquest mateix programa. Recordin l'avís de l'Ajuntament de Tarragona que no podien fer la diada del Pla de la Seu al Pla de la Seu i que finalment es va traslladar a la plaça de la Font. El to del que va dir el cap de colla, en Roger Peiró, en aquest programa ja permetia intuir que l'obligat i comunicat 4 dies abans canvi d'emplaçament de la diada portaria cua. Una entitat com els xiquets de Tarragona, que fa castells, ha d'estar molt emprenyada per manifestar-se contra l'Ajuntament de Tarragona, com ha fet aquests últims dies. L'ordre d'abandonar el local del carrer Santana, que amenaçava ruïna, i 6 anys després allà està, amenaçant ruïna, sense que s'hi hagi fet res o gairebé res. Les limitacions físiques, reals i imposades, de l'espai cedit per l'Ajuntament per la colla al pati del Pou de l'Ajuntament. Les dificultats d'interlocució per poder solucionar problemes menors en aquest espai, els problemes de posar una xarxa, per exemple, han durat mesos i mesos i mesos. Les alternatives per avançar cap a un nou local, una primera alternativa descartada per poc idònia per ubicar-hi una colla castellera, i la segona, que sembla que pot ser la bona, la de la seu de l'Institut d'Arqueologia Clàssica, pendent de tràmits administratius perquè l'ICAC, que és la Generalitat, s'ha de traslladar. Complicat tot plegat. Per ser la bona, pot ser la bona, però va per llarg. Fins quan? No se sap. I mentrestant, què? De la protesta dels xiquets clama al cel la manca de resposta de l'Ajuntament. Algú pot dir que els xiquets de Tarragona també deuen tenir la seva part de culpa de la situació, per allò de que quan dos no s'entenen mai és per culpa d'un de sol. Però no es pot comparar. L'Ajuntament té el poder, és qui administra, la colla és l'administrat. La ciutat, al seu dia, va optar per un model, el model de cessió de locals públics per les colles. En altres ciutats, les colles són diferents i els locals són patrimoni de les entitats. En tot cas, si una ciutat històricament ha optat pel model de cessió d'espais públics, s'ha d'actuar amb totes les conseqüències. Anys enrere, els xiquets del Serrallo també van protestar i avui tenen el local més que digne que gaudeixen des del 2017. Els castellers de Sant Pere i Sant Pau també van haver de lluitar pel seu local. La Jove de Tarragona necessita ara espai per la massa social que mou un local tan petit com el que té. La urgència de la situació dels xiquets de Tarragona, com dèiem abans, clama al cel. I no ens equivoquem, no és un problema dels xiquets de Tarragona, o no només, és un problema de model de com es gestiona el món casteller a Tarragona, un dels senyals d'identitat de la ciutat. I aquesta història fa que sembli que l'Ajuntament no s'està massa per la feina, més enllà d'utilitzar les colles per vendre ciutat, d'intentar tapar forats, i tot i així encara. I parlem de l'Ajuntament d'ara i dels d'abans, si voleu, amb responsabilitats diferents perquè els moments són diferents, però està clar que no és un tema nou. Aquest programa parla de castells, els castells ens ocupen i sovint també ens preocupen, com en aquesta situació. Parlem de castells, ja som a plaça, comencem. Ràdio Ciutat de Castells. Hem viscut un cap de setmana intens, especialment a la ciutat de Tarragona, però no només. David Prats, benvingut, bona tarda. Bona tarda, Quico. La de Tarragona, la millor actuació, sens dubte. Millor actuació, sens dubte. Doblet de manilles dels castellers de Vilafranca. Van descarregar el segon 2-9 i van estrenar el pilar de 8. També van fer un intent desmuntat de 5-9. També bon nivell dels castellers de Sants amb la tripleta de 8 i també dels xiquets de Tarragona, que van portar el 5-8 com a millor castell. També ens hem de traslladar a Terrassa, perquè els Minyons de Terrassa van completar la primera tripleta màgica de la temporada, estrenes del 3 i del 4-9, també primer castell de 9 dels capgrossos de Mataró, i bons resultats també dels xiquets del Serrallo i dels castellers de Sant Pere i Sant Pau en les seves festes majors dels barris que van celebrar aquest cap de setmana. Anirem parlant de tot plegat. Per ajudar-nos a analitzar aquesta jornada, comptem amb, espero que no s'enfadi, amb un històric dels xiquets de Tarragona. Joan Sala, benvingut, bona tarda. Hola, bona tarda. L'etiqueta d'històric dels xiquets de Tarragona, l'assumeixes o què? No ens discutirem. Escolta, no hi va haver castell de nou dels xiquets? No va haver castell de nou. Primer de tot, m'agradaria agrair-vos les paraules. Sempre heu sigut empàtics amb la nostra situació i crec que
Bueno, a vegades, quan notes a faltar segons quines empaties, que digueu aquestes paraules públicament, doncs només us podem agrair. No va haver Castell de nou, no, el vam fer per Sant Joan. El 5 de 8 ja va portar al pis de quart un parell de canvis, que no van acabar, sí que el van fer, però bueno, les sensacions no van ser del tot bones. I veient, jo crec que amb una decisió superacertada al cap de colla, veient el que ens queda a calendari, va, descansem aquesta setmana, però després ens va haver Altafulla, el Catllà, anem a Vilaseca, que l'any passat ja vam fer Castell de nou, anem a Constantí, ja encarem Sant Joan. Bueno, no ens vindrà ara de fer el 3 de 9. Tots ens hagués agradat, evidentment, però crec que vam aprofitar per posar matisos als castells de 8 i als 5 de 8, i amb això ens quedem i contents de l'actuació i sobretot de com van venir, com sempre, Vilafranca i Sants. Anava a dir, contents de les actuacions, diria sobretot de Vilafranca i de sí. Castellers de Sants. Sí, a veure, més enllà dels castells, que evidentment, contents de com venen, de com venen de contents, com venen amb la predisposició que venen, amb l'amabilitat, amb la predisposició. Estem contents d'això, que a més fan castells i nosaltres els podem ajudar i ells ja venen... Ostres, no ens podem queixar, a Tarragona, Vilafranca ve el primer diumenge de festes a tope, el Pla de la Seu ve a tope i Sants... que estaven meravellats de poder actuar a la plaça La Font, perquè, clar, ells... Actuar a la plaça La Font segurament serà... Bueno, no ho sé, però la primera i no sé la segona quan serà. Espero que l'any que ve no ho sigui, també t'ho dic, Però sí, sí, molt satisfets. El que dèiem, va ser un gran invent, aquesta diada. Sí, ho vam agafar... Va sorgir de la idea egoista de colla d'agafar... No? Intentar mantenir l'embranzida de Sant Joan per allargar-ho fins a Altafulla. I, bueno, no et diré que ens va sorprendre, però, ostres, la volada que ha agafat i la predisposició i el feeling que vam aconseguir amb Vilafranca primer i ara amb Sants, doncs sí, sí, podem estar molt satisfets nosaltres, però jo crec que Tarragona pot estar molt satisfeta. A la mateixa hora que la diada del Pla de la Seu, la plaça Catalunya de Sant Pere i Sant Pau acollia la diada organitzada pels castellers de Sant Pere i Sant Pau, amb els castellers d'Altafulla i també els castellers de Badalona com a convidats. Carles Cirolla, segon cap de colla dels castellers de Sant Pere i Sant Pau. Benvingut, bona tarda. Bona tarda. Vosaltres esteu bé del local, eh? Sí, nosaltres sí. I al seu moment ja es va lluitar i es va aconseguir, però sí, sí, estem Escolta, bé. Dèiem abans dels Siguets de Tarragona que no van poder fer el 3 de 9 en folre, vosaltres no vau poder fer el 3 de 8. No vam poder fer el 3 de 8. Que el teníeu en cartera. El teníem en cartera, una baixa per malaltia d'última hora, i la substituta d'aquesta baixa estava treballant i va ser impossible. Però crec que vam saber respondre, que la colla va estar contenta del que vam fer, ho vam fer perfecte, podríem dir-ho així, molt contents amb la canalla, vam estrenar canalla, doncs bueno, vam girar la truita i vam dir coses positives per tirar-ho endavant i tenim clar que el pròxim dia hi ha de tornar a anar. Jo hi vaig poder ser en aquesta diada de Sant Pere i Sant Pau i he de dir que la sensació, i no és la primera vegada que em passa amb Sant Pere i Sant Pau, és que els castells estaven molt ben fets. És la nostra intenció. Sempre que portem algú a plaça no anem mai a intentar veure què passa, sinó el que fem nosaltres és assajar les coses, travessar-les a l'assaig, donar-li aquesta confiança, sobretot al pont de dalt, que sempre és on hi pot haver aquest, no, aquest dubte, i anar a plaça amb el màxim convenciment de que ho tenim. I així ho vam demostrar l'altre dia, a última hora, doncs, esperant si aquesta persona recuperava o no, i bueno, van fer canvi de plans i van sortir molt bé, tothom convençut. Si no vaig equivocat, la propera sortida és a la Granada, una diada destacada també en el calendari, amb els Xicots de Vilafranca com a colla organitzadora. L'opció seria repetir el 3 de 8, també com van els assajos de 4, sé que el 2 de 7 el teniu una mica endarrerit, però la idea és treure aquests castells abans de Sant Magí? Sí, per suposat. És autoobligatori arribar a Sant Magí amb la clàssica feta. Si no, no ens podem enganyar. El 4 de 8 el tenim assajat, hem d'acabar de polir petites cosetes, però de seguida el veurem a plaça. I també amb el mateix convenciment que el 3 de 8. I el Pilar, com el teniu aquesta temporada? El Pilar és un element que costa, que vam portar molts anys, vam destacar dins el món casteller per aquest Pilar, però bueno, canalla, seguim fent proves per polir aquest pont de dalt i que més endavant doncs, pugui tornar a sortir la llum i tornar a que ens doni tants èxits com ens ha donat.
recordem algunes dades, eh? A més del 3 de 8 que van fer per Sant Joan a la plaça de la Font, la gamma alta de 7 la tenen molt dominada, per exemple, 6 3s de 7 amb el Pilar, 8 4s de 7 amb el Pilar, 4 5s de 7. Per cert, cap caiguda, excepte un Pilar de 5, justament per Sant Joan, que hem de... es va quedar encarregat només, per tant, hem de convenir que és un accident. Parlaves de l'objectiu de Sant Magí, que és la clàssica de 8, però anant més enllà, objectiu de temporada, com us agradaria acabar? Cap allò a l'octubre... Aquí m'estàs donant un caramelet, aquí, eh? Tira. No, i com ja sabeu, nosaltres som una colla que no fem bandera del que assagem, sinó que assagem en silenci, sense que ningú ens vegi, i anar fent. I quan portem algú places amb aquest convenciment. Per tant, crec que haureu d'esperar al final de la temporada per a veure on podem arribar. El que sí que és cert és que volem arribar bé, contents, i la colla... animada. David, haurem d'anar als assajos de 5 de 8, podria ser una opció. Com tantes altres, no? Però està més a prop el 5 de 8 que no pas el 2 de 8? O entrarien els dos? Bueno, és posar la situació que és el que ens arriba. Ara mateix tot passa per l'assaig i el que dic, fer feina de formiga, mica en mica, en silenci i anar fent. Joan, Sant Pere i Sant Pau, déu-n'hi-do, no? No, jo amb tot el que ha dit el Carles em quedo amb la frase de volem arribar amb la tripleta, amb la clàssica, abans de Sant Magí. Això ja demostra tenir ganes de... Bueno, no, tenir ganes no, ser conscient de la categoria que tens. És a dir, si nosaltres hem fet Sant Joan el 3 de 9, si no ens apretéssim a nosaltres mateixos per anar a Altafulla a fer el Castell de 9, hòstia... Jo entendria que algú aixequés la mà i diria però vosaltres sou colla de nou, eh? Se us obliga, també, amb tots els matisos, però se us obliga, no només per festa major. Ells són colla de 8, amb tot el que comporta això, eh? Vull dir, quan et parlen bé, quan t'alloen, jo porto una obligació i jo estic totalment d'acord amb el que ha dit el Carles, de dir, no, nosaltres Sant Magí, això, però volem arribar ja, que ho hem fet molts anys, amb la feina feta. Perquè ens obliguem, però perquè la categoria obliga, també. Més enllà d'això, de la lluita contra un mateix, que en bona part, una part important de l'essència dels castells és justament això, hi ha alguna colla amb la qual us emmiralleu per dir si aquests van per aquest castell, potser que nosaltres ens hi mirem? Colles de categoria similar. La veritat és que no. No dic que hi hagi rivalitat, sinó... No ens emmirallem. Al final, nosaltres el que ens agrada, sobretot nosaltres com a tècnic, és fixar-nos en diferents colles i analitzar i mirar coses diferents. Però no ens volem emmirallar a ningú perquè al final nosaltres som Sant Pere i Sant Pau amb la nostra idiosincràsia i nosaltres hem de fer la nostra. Vull dir, és el nostre camí. Però a vegades tenir algun referent extern ajuda a motivar els castellers. Nosaltres no anem per aquí. Nosaltres sempre el que diem, sobretot això ho diu el Jordi, diu, els hi passa la responsabilitat a la colla. No? Com a colla, vosaltres on voleu arribar? Què és el que voleu fer? Doncs vinga, si voleu, hi hem de ser. No? I sempre el Jordi motiva la gent d'aquesta manera, traspassant la pilota, dir, nosaltres tenim clar que hem d'assumir certes coses. Vosaltres les voleu assumir? Vosaltres voleu ser-hi, voleu arribar. Per tant, penso que la gent de la colla s'estima molt la colla per no embrollar-nos amb ningú i ser nosaltres mateixos i ser la mateixa colla que ens apreti. Que ja ho diem, és que ens agrada que ens apreteu, ens heu d'apretar. Si és obligatori que ens apreteu, no? Perquè si ens deixem anar, llavors no hi hauria aquesta autoexigència que és de la que estàvem parlant abans. Sí, per tant, pilota... Em deia un de la tècnica... Em deia un de la tècnica de la teva colla el dissabte, que... Ostres, és que clar, és que ara la gent ens demana el 3 de 8 i els hi hem d'explicar un per un gairebé aquestes baixes que explicaves, que el titular es havia posat malalt i que la substituta treballava, en fi, tota aquesta història que va impedir que féssiu el 3 de 8. Des del punt de vista social, aquesta arrencada de temporada dels castellers de Sant Pere i Sant Pau, com ha anat? Sou més, sou menys, sou més o menys la mateixa gent? Ens mantenim en sintonia com els darrers anys, però sí que és cert que hi ha hagut aquest relleu generacional amb la gent jove i ara tenim un grup de gent jove que apreta, que apreta bastant, ja no només el fet casteller, sinó el fet de voler fer activitats, de voler fer colla, de voler fer local i de cuidar-se entre ells i animar-se entre ells, perquè es pot veure el grup de jovent, no? De dir, vinga, va, tu, vine, va, i s'estiren entre ells, no? I s'apreten.
i bueno, els que ara ja no som tan joves, doncs potser ho fèiem nosaltres i ha hagut aquest relleu i ve amb moltes ganes i molta força, i això és el que volem, no? Perquè aquesta gent jove és el futur. Uh-huh. No gaire llunyà. Que això, Joan, no sé si estaràs d'acord amb mi, però la sensació és que ha passat a les quatre colles de Tarragona aquesta entrada de gent jove. Sí. Jo, de l'any passat, enguany... Pel que sé i pel que es veu, eh? Evidentment, a Tarragona el fet casteller, no? Està, no diré de moda, perquè jo crec que dir que Tarragona està de moda els castells, som zona tradicional, però sí que la gent més jove s'està acostant a les colles. Nosaltres no ens queixem, de veritat, pel nivell d'assajos, pel nivell de la... Hem fet 5 actuacions enguany que hem sigut més de 300 i, clar, això els dimarts poder posar 600 del 3 de 9, el divendres 600 del 3 i del 4 de 9, clar, això t'obliga a una manera de fer, a una planificació i a que la gent se senti útil, i evidentment a un traspàs de posicions, de dir, escolta, tota aquesta gent més veterana, m'incloc, eh?, que hem anat al folre durant molts anys, doncs veus com a poc gent més jove, més preparada físicament, mentalment, amb il·lusió, doncs estan agafant són primeres espases ara mateix, i això és el peix que es mossega la cua. Estem satisfets, crec, a Tarragona. Sí, la sensació, vaja, quan parles amb les quatre colles, més o menys el diagnòstic va ser el mateix, no? Sí, tal com comentava ell, també hi ha molta gent de la nostra colla, no? Els veteranos que també diuen, no, no, que aquest vagi davant, que jo li ensenyo, no? Agafam-nos, és aquest relleu, hi ha de ser, potser algú altre no s'ho prendria tan bé, però ells, no, no, endavant, cap problema, vinga, va, saps? I jo t'ajudo així, no? Agafa això. Bueno, i penso que és molt interessant i que hi ha d'haver, no?, aquest relleu, que és important. Parlant amb un responsable de la colla castellera de Sant Pere i Sant Pau, Carles Cirolla, el segon cap de colla, dèiem que aquest 3 de 8 no l'havíem pogut veure dissabte per aquests canvis que hi ha, aquestes incidències que hem explicat. Quan diries que el podrem veure? Aquí del calendari que teniu previst? La idea és poder-lo portar allà on anem. Vull dir, aquest castell ens dona moltes alegries i la idea és poder-lo portar doncs, allà on anem. O sigui, que qui agafi, qui cridi els castellers de Sant Pere i Sant Pau sàpiguen que tindran un 3 de 8 així d'entrada. Sí. Si no hi ha... Sempre poden passar coses, no? Sí, vull dir, sempre, vull dir, pots tenir poca gent, o algú se'n pot posar malalt, o no sé, alguna coseta a l'assaig, però si la prova de divendres va bé, anem amb el convenciment. Guanyes any de concurs, els castellers de Sant Pere i Sant Pau segurament estareu a la sessió de dissabte. Us veieu amb capacitat per intentar quedar en els primers llocs de dissabte? Bueno, seria xulo, no? Ja no dic guanyar. Seria xulo. Ja et dic, al final la nostra idea és... Ja et dic, no et faré spoiler, perquè al final és anar fent el camí. Perquè si no, moltes vegades, si tu vas dient i no arribes, sona a fracàs. Per tant, que la gent vagi veient i que la gent sigui conscient del que estem fent i d'on volem arribar. Si no hi arribem, bueno, no s'acaba el món, tenim la temporada següent i l'altra, però al final això és una cursa de llarga distància. Si la colla tira molts anys, doncs és anar picant i anar fent per poder arribar a bon port, que algun dia arribi. Ho dic pel que va passar en l'anterior concurs, no?, amb el castell amb el Pilar al mig, que va deixar potser la colla una mica un pèl frustrada, no?, perquè les proves d'assaig havien anat molt bé. Se'l creu aquell castell? Realment va ser un cop molt dur. Va ser un cop molt dur perquè anàvem molt convençuts. O sigui, l'havíem assajat molt bé, ens havia sortit molt bé les proves i és que no ens va donar temps ni treballar. És que la sensació que va haver a la pinya és no hem tingut temps a treballar, no hem tingut temps a patir. Estàvem tots clavats, tothom en silenci, tothom a la feina. Però això ho tenen els castells, no? Que a vegades quan menys t'ho esperes... La gràcia dels castells és que cauen, diuen. I vol dir que s'han de defensar i que a vegades amaguen sorpreses. Els castellers de Sant Pere i Sant Pau, centre d'atenció del programa d'avui, ara fem una pausa, que tenim més coses a comentar. Escoltarem, per exemple, el cap de colla dels castellers de Vilafranca, que deia coses, crec que bastant interessants, al final de l'actuació del Pla de la Seu que es va fer a la plaça de la Font. Ràdio Ciutat de Tarragona, 10 anys. La Tecla a casa. Servei d'atenció a domicili amb el segell de qualitat de la xarxa de Santa Tecla a les comarques de Tarragona.
disposem de la més àmplia cartera de serveis per facilitar la vida a la gent gran i a les persones amb necessitats especials al seu domicili. Autonomia, higiene personal, serveis domèstics, reformes de la llar, seguiment de medicació, acompanyaments a l'exterior, serveis a mida de les necessitats de cada família. Estem a Tarragona i ara també a Cambrils. Més informació, lateclaacasa.cat. La Tecla a casa. Tranquil·litat i confiança. La ruta del Cister, els castells i el seu museu, les calçotades, la natura, les seves muntanyes... Quin grapat de motius per venir a gaudir de Valls. I per l'allotjament, no et preocupis. A l'hotel Clas Valls hi trobaràs una de les millors i més confortables opcions entre els hotels de la província de Tarragona, tant per la seva ubicació i proximitat com pel seu restaurant, on gaudiràs de la millor terrassa a la fresca de Valls. Tant per a una escapada en família, amics o per una estada de negocis, la millor opció és Hotel Clas Valls. Visita'ns i reserva a www.hotelclasvalls.com. T'hi esperem. A Tarragona i a qualsevol època de l'any ens agrada fer-nos el petonet. Quina bona opció de gaudir un licor de crema d'arròs ben especial. I és que és apte per celíacs i intolerants a la lactosa, amb una cremositat extraordinària que resulta una delícia. I és aquest contacte tan especial i saborós entre la boca i el licor que dona lloc al petonet. Un moment suau, dolç, delicat i agradable i per compartir. Producte tarragoní reconegut internacionalment que pots adquirir amb ampolles grans i petites. Un regal per tu i un regal pels altres. I ara, també el petonet màgic amb un toc de llimona. Visita tens el petonet.cat. Si veus la comunicació com un problema, confia en Quimeres, l'empresa de comunicació de Tarragona que et donarà una solució a mida. Visita'ns, quimeres.cat. La solució, quimeres.cat. Ràdio Ciutat de Tarragona, 10 anys. Ràdio Ciutat de Castells. Continuem amb el repàs i l'anàlisi de l'actualitat castellera d'aquests últims dies. Abans comentàvem l'actuació del Pla de la Seu, que es va fer a la plaça de la Font, hem d'insistir en aquesta realitat. Era una bona oportunitat per copsar l'estat de forma dels castellers de Vilafranca, la colla que amb més intensitat, diríem, ha viscut la pretemporada per la gamma de castells assolits, com a mínim, fins a Sant Joan. I el que vam veure a la plaça de la Font és que els castellers de Vilafranca són molt bons, però que també són humans, que també han de lluitar per aconseguir objectius. Ho diem pel 5 de 9, que van haver de desmuntar per evitar que caigués. Però a la mateixa actuació estrenaven el Pilar de 8, el seu pilar més matiner, tot i que cal recordar que el primer Pilar de 8 que hem vist enguany havia estat el de la Colla Joves a Valls per Sant Joan. Escoltem les reflexions del cap de colla dels castellers de Vilafranca, que enguany estrena càrrec i és dels que parla clar. És Àngel Grau, que d'una banda analitza l'actuació i explica el problema que hi va haver amb el 5 de 9, fixa objectius pel mes de juliol i ho fa de manera clara, atenció a final de mes a Vilanova i la Geltrú, i explica també amb què ens podem trobar a les actuacions de juliol, entre les quals hi ha la Diada de les Cultures d'Altafulla, que serà el dissabte, dia 13. Escoltem-lo. Que la zona de confort ha de ser Torre de Nou, Pilar de 8 i els dos bàsics de 9, que és el que hem fet avui, que per això estem molt contents. I el 5 de 9, ahir assaig, ja vam detectar un parell de cosetes que no van acabar d'anar bé. Les vam intentar corregir, avui pujant han tornat a sortir i hem decidit baixar-lo per no caure. Vull dir, no... si et quedes amb aquest regust, no? Però hem fet un pas més amb el Pilar d'avui i anem sumant, que això és el que importa al final. Bueno, el mes de juliol, el juny ha sigut bastant fluixet, que ja ho sabíem, i ara el juliol pues, tenim actuacions importants on hem d'anar per aquest 5 de 9 i començar a tocar castells amb agulla per arribar a Vilanova amb el 3 de 10, que és l'objectiu que ja havíem marcat. Sí, sí, ja ho vam dir d'entrada a l'assemblea, que l'objectiu era anar a Vilanova a fer el 3 de 10, per tant, si l'objectiu és aquest, i si el podem acompanyar d'un 5 de 9 i una torre de 9 o un 4 amb agulla que puguem treure durant aquest mes, doncs serà una meravella. Ara mateix no ho sé, perquè la veritat que hem detectat cosetes, hem d'anar a assaig, les hem de provar, les hem d'intentar arreglar, si funcionen anirà a plaça, i si no, tenim la torre de 9, tenim el Pilar de 8, estem fent molt bona feina amb el 9 de 8 també, que el tenim ja bastant arreglat, i vull dir que comencem a tenir una gamma àmplia, per sort, on puc decidir quins castells fer.
Àngel Grau, cap de colla dels castellers de Vilafranca, que ha dit moltes coses. Clar, aquí hi ha estratègies diferents. Abans explicava el Carles Xirolla que no els agrada massa anunciar castells per no generar falses expectatives, i en canvi aquí diuen no, a Vilanova el 3 de 10, però vaja, segur, i a més allà on anem tenim el 2 de 9 i el Pilar de 8 com a castells, com el 3 de 8 de Sant Pere i Sant Pau, doncs ells tenen el 2 de 9 i el Pilar de 8. Aquest concreta tant, creieu que és positiu o és un risc? Jo crec que és la política dels castellers de Vilafranca, els hi agrada anunciar objectius, no va sortir el 5, però van plantar dos castells de gamma extra a finals del mes de juny. Els van descarregar, és importantíssim aquesta gesta, que a partir d'aquí tenen Altafulla, tenen les Santes, tenen la Diada de Cal Figuerot fins al 3 d'agost a Vilanova, queden encara setmanes i que segur que apareixen en escena més castells. Parla del 5 que tenen pendent després de l'intent desmuntat de dissabte, parlen del 9 de 8, també suposo que pensant en un hipotètic 9 de 9, recordem l'any passat el van carregar, tenen el 4 de 9 amb el Pilar, tenen també el 3 de 9 amb el Pilar, però ja és el pic, no?, que és 3 a 10 a Vilanova, que era una estratègia que també utilitzava el Toni Bach quan va ser cap de colla. Jo crec que l'Àngel Grau doncs també té aquesta, jugar amb aquest aspecte de tornar a fer plaça de 10 la capital del Garraf el dia 3 d'agost. Clar, Carles, jo no sé si és a dir, aquesta estratègia de no anunciar els castells públicament, per entendre's, de no venir a aquest programa i dir a tal lloc, a la Granada farem no sé quin castell. Amb els castellers de la colla feu el mateix? O ells sí que saben? Home, sí. Ells fan, sí, l'assaig. Ells fan l'assaig i ells van veient. O sigui, ells van veient per on van els tirs. Però sempre ens ha agradat una miqueta doncs, això. Doncs anar-los assajant i es veurà on s'arriba. I moltes vegades els hi passem la pilota. Uh-huh. I això, o sigui, amb l'època del David ja, no, ja es feia. Vam agafar aquesta dinàmica d'assajar, doncs, no dir res, anar fent. I ja es va veient. Per tant, els membres de la colla ja saben on volem arribar. Uh-huh. Joan, quina estratègia és millor? La que té cada colla. O sigui, cada escola seva. Si funciona, i a Vilafranca també els hi funciona. Jo comentant, ja ho vaig detectar el dia al Vendrell, la gentada que van. La gentada que van. Vull dir, no és casualitat, com diu el David, que en finals del mes de juny, 2 de 9 i Pilar de 8, el treball de les manilles, van fer molt bones manilles, folre i manilles s'aguantaven molt bé, no era casualitat, ni tenien peus fora de camises verdes, havia un molt bon treball allí. Altres anys, en aquestes alçades, els han fet, però venien amb menys gent, amb molta dedicació, però menys gent. I jo crec que això és el que els hi portarà, si van repetint manilles, ara Altafulla, manilles, i al final el treball amb manilles és el que et farà fer el 3 a 10. Anar canviant, ara pugen aquests a manilles, ara anem canviant a la següent torre, a la següent 2, pujaran uns altres, i és el que els hi farà portar el 3 a 10. Amb això ja tindran un castell de Sant Fèlix fet. I en l'àmbit tècnic també destacar el relleu generacional, sí, que han fet, sí, en els pisos, eh? En, sí, aquests, sí, dos últims anys, la important feina de rebost, de renovar les diferents posicions, que es va veure també evident dissabte, no? Gent que et ve de dalt i està parant en els castells, per exemple, al, sí, pis de quarts. La veritat és que una feina grandiosa dels castellers de Vilafranca, que en aquest punt de la temporada els situa favorits per guanyar el concurs de castells el 1 d'octubre. Esteu d'acord amb mi que enguany veurem bastants intents de 3 de 10? Jo crec que sí. I a més de diversitat de colles? Jo crec que en veurem més d'una colla fent el 3 de 10. Sí, però alhora també és un castell que s'haurà de buscar, o sembla que se busqui de cara al concurs, que és el 9 de 9, també el treball del 5 de 9 serà important. I del 9 de 8, que ho ha dit. I del 9 de 8, el 9 de 8 com a estructura, el 5 de 9 també, per anar treballant allí, diferents bandes del 2, i serà important, i per això també penso, no, aquesta... No parlem d'obsessió perquè no és obsessió, no? Però a l'intentar portar-lo ara a finals de juny, i mira, si ja el tens fet a finals de juny, tens tot el juliol per anar-ho treballant. Una temporada castellera és una mena d'excursió llarga que ens ha de dur fins a la tardor i que normalment acaba amb grans intents o intents de grans castells, i tot indica que enguany, a més hi ha concurs, ens trobem en la mateixa situació i que comencem a veure algunes pistes de cap on poden anar les coses al final
al final de temporada. En fi, més enllà d'això, David, milions que feien els primers castells de nou a la seva festa major, igual que els capgrossos de Mataró. Minyons, una mica en retard en relació a altres anys? Han hagut de fer molta feina, sobretot els poms de dalt amb canalla nova, però tant el 3 i el 4 que ens van oferir diumenge al Raval de Montserrat, molt ben executats, són pèl lents pel que fan al pom de dalt, però molt ben descarregats, eh? Una bona feina que han fet de renovació en aquesta primavera, no han estirat més el braç que la màniga, han aconseguit també consolidar un altre castell que és el 5 de 8, el de diumenge va ser una bona versió que també els pot situar de cara al segon tram de temporada a plantejar-se la gamma extra. Van a les Santes, ja ho ha dit el seu cap de colla l'Albert Pérez, i repetir la tripleta, si pot ser també fer entrar en escena el Pilar de 6, i el segon tram no van a Sant Fèlix, però tenen actuacions com la Mercè el mes de setembre, també les fires de Sant Narcís a Girona a l'octubre i la seva diada, on aquí segurament veurem castells de gamma extra dels Malves. Molt bé. I pel que fa a l'agenda, David, jo tinc anotat Cornudella, amb Jove de Tarragona, Vella, Serrallo, Brivalls, la segona de les diades del món casteller, del Museu Casteller, sí? En aquest cas organitzada per la Colla Joves, amb castellers d'Altafulla i Colla Castellera de Figueres, Festa Major de Vic, i veurem els capgrossos que descarregaven el castell de nou a Terrassa, i més enllà l'altre cap de setmana, diada de les cultures, on en principi hem de preveure gamma extra, perquè seran els castellers de Vilafranca i seran també els Siguets de Tarragona, castellers d'Altafulla, òbviament, i Colla Vella dels Siguets de Valls. No ens oblidem també que l'endemà, diumenge 14, també la diada del 4 de Santa Rosalia Torredembarra, amb la Jove de Tarragona, Nois de la Torre i les Joves de Valls. Sembla que les Joves de Valls pot preparar alguna sorpresa també a la plaça de Vilatorrenca. Hi ha ganes segurament de tornar a intentar el Pilar de 8. Veurem. Pilar de 8 que es pot convertir per la Colla Joves en castell bandera aquesta temporada, perquè el tenen excel·lent. Carla Cirolla, moltes gràcies per acceptar la nostra invitació. A vosaltres. Molta sort, i que aviat puguem tornar a veure el 3 de 8 i que vegem el primer 4 de 8. Moltíssimes gràcies per convidar-nos. Joan Sala, moltes gràcies. Moltes gràcies. Sort als Siguets de Tarragona, també, que déu-n'hi-do l'agenda d'aquest mes de juliol. I ànims amb el tema del local. S'ha deixat una actuació, eh? Quina? Demà al Pla de la Seu, actua la Colla Jove amb el Ciutat de Castells. Sí. No es preveu tanta gent com el Pla de la Seu de la setmana passada, sí, però, perquè, clar, aquesta és la però paradoxa. Es pot actuar. Aquesta és la paradoxa. Just abans de que els Xiquets de Tarragona rebessin la notificació municipal de que no podien actuar al Pla de la Seu, els Nois de la Torre actuaven al Pla de la Seu amb motiu de la Tarragona Ciutat de Castells. I aquest dimecres hi ha una nova actuació de Tarragona Ciutat de Castells, és el torn de la Colla Jove de Tarragona i no hi ha canvi d'emplaçament. I els Xiquets de Tarragona actuaran a la plaça de les Cols o al Pla de la Seu? Nosaltres sempre actuem a la plaça de les Cols i us puc assegurar que està ple com el dia de Sant Magí. Vull dir, no sé quanta gent hi haurà demà, però a la plaça d'Escols hi haurà molta gent el dia 10. Molt bé, ho deixem aquí, que cadascú tregui les conclusions que trobi més oportunes. Moltes gràcies, David. Ens veiem, no la setmana que ve, comentarem tots aquests elements que dèiem en l'agenda en el pròxim programa, que no serà la setmana que ve, serà el dia 16. Gràcies, David. I adeu. Gràcies a tots vostès. Serà, doncs, ens veiem en el pròxim programa. Gràcies per la seva atenció. Adéu-siau.